Seran històries de condar. És un plaer avui ser a Sitges i ser en aquesta fira de productes de proximitat, de productes de la nostra terra. És molt important que la iniciativa privada, en aquest cas Caprabo, tiri endavant accions que permeten als productors mostrar els seus productes, a més en un entorn més lúdic i festiu que ens convida a tastar-los i a gaudir amb garanties de productes de qualitat. Caprabo és de les xarxes de supermercats que aposta més amb aquesta línia del producte català i des de l'Ajuntament és una aposta que també defensem potenciar el producte de proximitat, un producte de temporada, un producte bo i un producte de qualitat. D'on és aquest oli? Bueno, tenim aquí 3 DOPs diferents. Tenim la DOP oli Terra Alta, la DOP Siurana i DOP Garrigues. I podria provar aquest de... I tant, és aquest d'aquí. Molt bé. Està bo, Sí. Té molt de sabor. Leo Boeck son, dijéramos, el fundador, el que montó el primer Frankfurt, local tipo Frankfurt, en Cataluña, en los años 60. Estas salchichas se elaboran con carnes 100% de cerdo, solamente cerdo, sin carnes deshuesadas mecánicamente, etc. No tienen ningún tipo de espesantes, harinas, féculas, almidones y además son sin gluten, sin lactosa, sin proteína de la leche y sin glutamato. ¿Le apetece que le haga un pincho y los prueba? Vale. ¿Le gusta el picante? És la primera vegada que Caprabo munta aquesta fira de productes de proximitat a Sitges i és una jornada molt especial perquè aquesta botiga té un any. Estem repartint uns vals del 10% en productes de proximitat, com pot ser espinaler, marval, cafè saula i també tenim aquests productes dins de la botiga. El que busquem de la botifarra blanca és la senzillesa i un toc molt suau. I és un producte que no porta res de gluten, ni lactoses, ni porta res. Un producte molt senzill. Prova-la. Ja veuràs el contrast que hi ha entre el pebre de la botifarra, el dolç de la mel i el contrast de la sal. Esto es un vino blanco del Penedès, es muscat con malvasía de Sitges. Y dentro de Caprabo tenemos lo que es el Mimat, el vino tinto, es lo que se llama un vino de autor. Y luego tenemos este cava, que es de la familia Mimat. Es un cava que solamente encontrarán en Caprabo. Poder tenir aquests productes a dins de la nostra botiga de Sitges és un plaer i és un motiu per estar orgullosos.